acostuma a sortir bastants serveis i ajudem bastant, i sobretot al poble. Molt de rescat al niu de l'àguila, accidents i sobretot molts focs de vegetació, perquè és una zona molt boscosa i hi ha molts pagesos, fan moltes cremes i s'acostuma a sortir, a fer moltes sortides, sobretot de focs forestals i focs de vegetació. Com més ha anat promocionant la Vall de Glorieta, s'ha anat incrementant molt el tipus de rescat. I a més la gent és molt incívica i no fa cas de res. Li diuen que, per exemple, no es poden banyar, no es banyen, van després amb qualsevol tipus de calçat a la muntanya i no són gaire conscients del perill que corren. Costa que ens portin material. Evidentment no som un parc de funcionaris, els funcionaris estan tots més ben equipats, a nosaltres els costa una mica més a vegades donar-nos, depèn de quina cosa. Estem bastant ben servits, però de vegades coses que són més prescindibles no les tenim. De gent hi som, perquè nosaltres som 18 o 19 persones, el que passa que falta molta implicació, perquè els que acabem venint som 5 o 6 i així no es pot mantindre, fa falta més implicació de la gent que hi ha.